un plaer tornar a estar amb vosaltres aquí a la plaça de Sant Pere, una vegada més, doncs reivindicant la llibertat, reivindicant també, en aquest cas, l'alliberament dels nostres presos i el retorn dels exiliats, no? Estem en moments complicats, en moments difícils, que precisament no conviden gaire a l'optimisme, no? Parlo a nivell polític, parlo a nivell econòmic, parlo a nivell social. Per això crec que cada dia hem de fer l'exercici de, si més no, aixecar-nos nosaltres mateixos els ànims, la moral i, per suposat, d'estar sempre més units que mai, no? Avui recitarem un poema d'un poeta molt oblidat, reusenc, que és en Josep Maria Prous i Vila. Va ser un gran republicà, va ser un home que va lluitar a mort per la República, la segona en aquest cas, i que té poemes tan meravellosos com aquest, que ara vull dedicar especialment als Jordis, molt especialment als Jordis, i també, evidentment, a tots els nostres presos i preses polítiques, a tots els exiliats i també, per suposat, a tots vosaltres. Porta per títol, Guanyarem. Guanyarem, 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 i la victòria serà nostra. Guanyarem perquè no podem deixar-nos prendre això que és nostre. Si no guanyem, primer morirem. No volem viure manats per monstres. És pel pa dels nostres fills que hem de guanyar. La nostra vida la volem lliure dels perills. Deixa una vida vergonyida, fora perills, que els nostres fills mereixen viure una altra vida. I no és sols pel pa que hem de guanyar, ni per tenir un racó de casa. Què se'ns en dona, i ell i pa, si hem de baixar la nostra cara? Per un demà, noble i humà, cal que donguem la nostra cara. Cal que lluitem amb el pit obert, amb cor ardit i puny en l'aire. Val més morir que viure incert, sense conhort, sense esperança, a pit obert, i amb el cor despert ofegarem la gran llopada. Guanyarem, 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 i serà nostra la victòria, que ens mira el món d'extrem a extrem i ens vol triomfants i plens de glòria. Cal que guanyem, i guanyarem. Hi ha un món que ens mira amb ulls de glòria. Per aquest món, pels nostres fills, pel nostre amor, per nostra vida, per un demà exempt de perills, i per la humanitat que ens crida, fora perills, pels nostres fills, guanyarem la batalla decidida. Per tots vosaltres. Moltes gràcies. I està Catalunya lliure!